Bé, doncs, comencem amb aquesta sessió. Benvingudes, benvinguts a tots. Comencem amb l'any, amb la quarta sessió d'aquest cicle del Què pot un llibre. En aquest cas, apropant-nos parlant sobre la publicació Desayuno con Diamantes, que és una publicació que han fet el Sergi Botella i el Pere Llobera. Tenia por a equivocar-me, perquè aquí ja en parlarem, amb el tema dels cognoms, que s'assemblen bastant fonèticament, com a mínim, i que veurem com el dissenyador, que és l'Àlex Gifreu, doncs ha utilitzat d'alguna manera en realitat per fer el disseny d'aquest llibre. Doncs bé, com dèiem, és una publicació del Sergi i del Pere i de l'Àlex Gifreu, que havia de venir. Li diem hola, ja que estem gravant la sessió, que el trobarem a faltar perquè l'esperàvem, diguéssim, aquí ben a propet nostra, perquè també en algun moment donat perquè el poguéssim interpel·lar respecte a la seva implicació com a dissenyador i també com a editor. Ja sabeu que l'Àlex Gifreu doncs té un segell editorial, un dels més importants a nivell de publicacions d'artista, que és Cru. I bé, en aquest cas doncs es va establir aquesta col·laboració. Una mica a mode de resum, sintetitzant, ja sabeu que el cicle del Què pot un llibre és un cicle que es basa, diguéssim, en trobades amb artistes, dissenyadors, persones que en un moment donat doncs formen part del context artístic i que realitzen o produeixen una publicacions en algun moment, i que doncs ens apropem a, diguéssim, en aquesta qüestió d'entendre el llibre com un cos, no?, que es nega, no?, que es resisteix, diguéssim, a esdevenir normatiu, no? I això, quan estem, diguéssim, en el plànol de la pràctica artística, és algo, diguéssim, com a força habitual, no?, que generin com certes derives i altres maneres de fer respecte al procés de publicar. Aleshores, doncs, ens hem trobat en un moment donat a la primera sessió amb l'Enric Ferrés, doncs, que vam parlar d'una publicació que no ha estat impresa, que només existeix en la seva dimensió oral. Ara no ens extendrem. En breu compartirem totes aquestes sessions a través de l'arxiu de la web del MACBA, amb la qual cosa els que no hagueu pogut venir a les sessions anteriors doncs ho podreu veure i escoltar. I la segona sessió va ser amb l'editorial, els editors de Como Ediciones, amb una biografia sobre l'artista performer dels anys 70, Ralston Farina. I la tercera, que va ser ara al desembre, va ser una col·lecció que es diu Parasitio, que és una col·lecció que sorgeix del centre de residència Can Serrat, que el que fa és parasitar, diguéssim, col·leccions editorials així com icòniques, no? Aleshores, en aquest cas, Desayuno con Diamantes és una publicació que, tot i que ara desplegarem a través de la conversa una mica les seves característiques, potser sí que és veritat que en aquest sentit, per exemple, la publicació de l'Enric Ferrés o aquesta que parasita altres publicacions són en aquest sentit molt efectistes, no? Són molt caramelito, no?, quan estem parlant de derives, no?, respecte a el que és la publicació o l'edició. En aquest cas, potser a priori la primera lectura es fa menys evident, no?, perquè és un llibre que està imprès, té un disseny determinat, vistós, però aparentment, diguéssim, en aquest sentit és com més, en aquest sentit, com més convencional a nivell de format de publicació, però després quan el llegim, quan el fullegem i quan el llegim, ens adonem ràpidament, i per això jo crec, m'interessava per diversos aspectes. El primer, simplement perquè em fascina bastant, diguéssim, la trobada entre aquestes dues persones, entre aquests dos artistes, i si a més després s'hi afegeix el Sergi i l'Àlex Gifreu, doncs encara més. Però aquesta trobada, penso que per si, els que els coneixeu o coneixeu el seu treball, doncs és com que ja de per si em sembla bastant fascinant. I per altra banda, perquè penso que el resultat és una publicació que en realitat va molt, podem enllaçar realment amb el seu treball, diguéssim, individual de cada un, altera de forma molt interessant, diguéssim, les regles del joc o les regles que s'estableixen habitualment en processos d'edició. Vale. I és una cosa que ja veurem, i això em sembla com a molt interessant.
La majoria diria que coneixeu el treball dels artistes, del Pere i del Sergi, però també sintetitzant una mica. El Pere és pintor increïble, que a més tindrem el plaer de veure una superexposició segur a la Capella en breu, al març, si no m'equivoco, sí. A través de Barcelona, del programa de Barcelona Producció. I més enllà, diguéssim, del seu treball com a pintura, és molt interessant també moments que té, diguéssim, de fuga, no? De fuga en el qual, diguéssim, se'n va a altres bandes i en el qual es generen, diguéssim, altre tipus de llenguatge i que després en podeu matitzar, respecte a lo que I que hem vist, per exemple, en projectes editorials, com per exemple el projecte Fanzinc, que és un projecte que està format per, bueno, de fanzins, que són 6 fanzins, o en altres ocasions, per exemple, amb exposicions determinades, on per exemple, doncs, més enllà de l'exposició de l'obra pictòrica, d'alguna manera generava o ha generat una sèrie d'instal·lacions, no?, en les quals pues, fas performar, no?, d'alguna manera la pintura. Jo aquesta setmana, pensant, no sé per què, vaig donar-li una volta a això, però tinc com una imatge molt clara, no?, del que suposen aquestes fugues, per exemple, parlant amb el fanzinc o en aquesta publicació, que és com una mica la idea aquesta, és molt visual, de com si retorcessis tu mateix, no?, els teus quadros, com si esquitxessin, no?, però en aquest procés d'esquitxar una altra superfície o un altre lloc, tu fossis prou ràpid com per disposar tot amb una precisió absoluta, no?, perquè tu ets molt precís i ets molt concís, vull dir, no és una esquitxada, allò de dir una... Però em dóna la sensació que té aquest punt de molt punt d'esquitxada, retorçant una mica el que és el teu treball en pintura, però que després, diguéssim, el missatge, el llenguatge és absolutament com precís, no?, i molt... Bueno, podem parlar. El Sergi en aquest sentit, doncs, és a nivell, diguéssim, de mitjans, en aquest sentit és més divers, és a dir, més multimèdia, no, en aquest sentit, doncs, treballa amb acció, amb vídeo, amb so, amb diferents mitjans. I d'alguna manera, perquè això també, bueno, em costa una mica explicar, diguéssim, així sintetitzant també el teu treball, però d'alguna manera podríem explicar que partint una mica de qüestions de la realitat, autobiogràfiques o en tot cas com molt properes, vinculades, diguéssim, al seu marc d'acció, de vida com molt proper, doncs incorpora o genera tota una sèrie de qüestions, diguéssim, que estan vinculades més amb lo ficcional, per acabar una mica explicant o parlant de certa, bueno, de les complexitats, no?, de certs engranatges, no?, que generen, diguéssim, en la realitat, no? A través d'una estructura de pensament polièdric, que potser ens en pots parlar també, perquè penso que aquí també es desenvolupa, i que també ha desenvolupat, doncs, diversos projectes editorials, que també en podem parlar. Abans d'entrar a parlar sobre Desayuno con Diamantes, jo volia fer l'exercici perquè penso que amb l'experiència de les sessions anteriors penso que és interessant fer-ho, que és... T'aguanto el micro? Emular... Emular una mica l'acció aquesta de fullejar, que potser no tots ho heu fet, i em sembla interessant perquè si no comencem a parlar i bueno... No cal ser spoilers, però simplement aquesta acció de fullejar, no? És una publicació que a primera vista, doncs, és això. Bueno, que aquesta és una publicació així com molt lluminosa, no? En aquest punt com si fossin els noms així com amb neon, que resulta que de sobte ens adonem que pot tenir una doble lectura, vale? Perquè aquí tenim el títol Desayuno con Diamantes, i aquí també en el títol, amb la qual sembla ser que té una doble lectura, però que quan el fullegem veiem que en realitat
té quasi infinites lectures, ¿vale? Perquè els textos i les imatges estan disposades, diguéssim, sense un ordre concret, és a dir, en realitat és una publicació que t'obliga, diguéssim, a manipular la publicació, a donar-li voltes i a canviar el sentit de la lectura, i a més són pàgines sueltes, amb la qual en realitat, si ens posem a jugar de forma extrema, en realitat també podem alterar, diguéssim, aquesta lectura que ens proposa de forma inicial. Vale? Aleshores, per una banda tenim una part de text que més o menys ràpidament veiem que són titulars que venen de la premsa, amb uns certs comentaris que també t'adones ràpid, doncs, que són comentaris, diguéssim, en aquest sentit més personals, i una sèrie d'imatges, un relat, diguéssim, més visual, que en gran part reconeixes com a obres del Pere, però que en un moment donat doncs, hi ha un altre tipus de collage, imatges tretes, sembla ser d'algun arxiu, és a dir, altre tipus de material. Això seria com si ara vosaltres m'haguéssim follet, més o menys. Estic parlant jo tota l'estona, ara en breu. Abans de començar a parlar de Desayuno con Diamantes, o sigui, després de fer això, també m'agradaria, una cosa que els demanem, diguéssim, a totes les persones que he convidat, és que proposin una imatge, és a dir, que responguin a la pregunta de què pot un llibre, amb una imatge. Una imatge, dic una imatge perquè en realitat és com per compartir-ho a través de les xarxes, però que jo crec que bueno, està, en realitat té un potencial perquè es pugui convertir en un moment donat en una espècie com d'arxiu, perquè realment genera propostes molt xules. No? Però bueno, de moment demano una imatge per ser compartida, una imatge que pot ser un text, un vídeo, una foto, el que sigui, que puguem compartir. Llavors, amb la precaució o amb la por, diguéssim, de que comencem a parlar i al final no ens doni temps de compartir aquestes imatges, jo crec que estaria bé parlar de la proposta que ens ha fet el Pere, el Sergi i l'Àlex, vale? Perquè a més crec que ens situa en un punt de sortida molt interessant per començar a parlar d'aquesta publicació. Vale? Aleshores, sí, a veure, serà una mica així, però... I us preguntaré una mica el per què. Bueno, surt tot això, però bueno, ja la veiem. Aquesta és la imatge amb la que respon el Sergi. Sergi. Hola. Què tal? Bé. Bueno, gràcies als dos. Gràcies a tu. Aquí, benvinguts. Mm. Bé, què passa amb la imatge? Bueno, em demanes una imatge. Jo i el Pere i tu ens reunim per preparar una mica això i us parlo de Space Ghetto. No? Space Ghetto és un portal d'internet americà, si no m'equivoco, que jo consultava molt abans per substraure imatges i anar fent arxiu. Vale? És un banc d'imatges dur, amb diferents tonalitats, però sempre imatges de gourmet, d'expressió forta, per dir-ho d'una manera. I feia molt temps que no entrava, tornem de la reunió que tenim, dic, vaig a Space Ghetto un altre cop, no? I apareix aquesta imatge, dic, uau, tinc lo de la Anna. Per què? Perquè aquesta imatge, bueno, primer perquè em va cridar l'atenció, perquè em va agradar la il·lustració, però sobretot també perquè, bueno, ningú diu que aquest llibre sigui una bíblia, però jo automàticament per mi és una bíblia. I per mi un llibre que té un pes específic, jo no diria per tothom ni a nivell ni parlaré d'universalitat, sinó de mi és la Bíblia, no? I el pes que té doncs, en l'educació que tenim, etc etc. Aleshores, el rebuig que genera la imatge amb el blanc i negre, l'orina negra, la bruixa blanca, el dimoni negre, la creu negra i el llibre blanc, tot aquest contrast em va d'alguna forma sintetitzava molt el que em preguntaves. Ves pogut ser en un altre moment una altra imatge? Jo amb això no soc gens, és a dir, no és una imatge que jo tingués molt guardada, que ho tingués molt clar, no. I de fet, com deia l'Anna, no ens demanava una imatge, podia ser una frase o podia ser algo viscut o podia ser una olor, no sé. Però vaig decidir posar aquesta. Jo no en sabia res d'aquesta imatge, perquè Space Ghetto molts cops no, ningú et diu què és, et surt el nom d'arxiu total baixes i és un número llarg, .tumblr, el que sigui. I em vas demanar si podíem saber què era i va passar algo que també és molt bonic i que t'ho agraeixo, que és que jo mai m'havia imaginat que això es podia fer. Jo, encara que he tingut
educació en multimèdia, ja fa anys, fa 20 anys, però jo no sabia que hi havia alguns portals que tu podies ficar una imatge, fer un upload i et donava, et buscava llocs on hi ha aquesta imatge, et donava una genealogia d'aquesta imatge, no? I vaig trobar això. No era el de Google, era un altre, i em va dir doncs, el nom de l'autor, em va ensenyar altres fotos d'aquesta sèrie, que és una sèrie, etc, etc. I bueno, doncs aquí està la història de l'imatge. Jo el que veig és una irreverència que potser no has pogut articular amb l'explicació de per què t'ha tret la imatge, però per mi és clarament la irreverència. Sí, sí, absolutament. Jo em preguntava en realitat, inclús ho vaig comentar amb algú, bueno, això ja és un detall, però que no sabia si estava pues, pixant a sobre allò, o era un tema de menstruació. No ho tenia molt clar. També podria ser. També podria ser. Ningú ens ho diu. Ei. Tampoc ni idea per què. O com que hi ha dos files, podrien ser les dues coses a la vegada. Podria ser. Vale. Molt bé, gràcies, Sergi. De res. I ara passem al que en un moment donat... Tot això, clar, nosaltres bueno, ens vam, aquests últims dies ens hem generat un, ai, perdó, un grup de WhatsApp. Ostres, Sergi, ajuda'm, sisplau. Per doncs, poder anar comentant coses i les quedades i bueno, anar comentant històries. És un PDF. I aleshores, aquí tinc un document que he anomenat Pere Llobera, tinc una idea. Que és veritat que podria haver passat, és a dir, que no he donat l'oportunitat a que el Pere en un moment donat doncs, escollís una opció, ¿vale? Perquè em semblava tant Pere Llobera el fet de que li demani una imatge de, que respongui a la idea de què pot un llibre, que em digui tinc una idea i que de sobte em bombardegi, no? amb possibilitats, no? amb menys d'un minut, no? És tant Pere Llobera que dic, hosti, parem-ho aquí perquè aquesta és la teva imatge. I a més, Pere, me'n vaig recordar, que això sempre me'n recordo, que és una cosa que em vas dir fa temps, no sé quina era la referència, però era, la frase és, qui té una idea la defensa. Ah, és meva. És teva. Llavors, clar, em va fer molta gràcia, no? Perquè clar, el Pere té milions d'idees, però el títol d'aquesta conversa és Tinc una idea. No? Jo pensava que era, venia d'alguna lectura i tenia alguna cosa a veure amb la... No, jo crec que és un símil que tu em vas fer, no? És a dir, una persona radical, del... religiosa, quan té una idea la defensa. Era en realitat, provenia del fanzine, del fanzinc dedicat a Tàctica, que era el destripament de com ens comportem els artistes visuals, com si els mags de cop fessin un catàleg de com van els seus trucs, no? I els ventessin públicament. Doncs la vocació que tenia el Tàctica, el fanzine número 4, crec que era de destripar com funcionem mentalment els artistes i quines tàctiques ocultes o no gens ocultes tenim. I llavors començava la segona, tercera pàgina, era directe un cop de puny a la boca d'alguns comportaments artístics, i és que qui té una idea la defensa. És a dir, gent que viu d'una única i trista idea però que la sap defensar de puta mare. Llavors, en realitat estava, era descriptiva d'un comportament sobre les arts visuals, però és aplicable a moltes coses, clar. Totalment. No sé si ens vols comentar, jo crec que sí, una mica les opcions que, bueno, que plantejaves. O sigui, en realitat sóc una persona dispersa, sóc dispers, tinc trets que em surten, és com si tingués un bufet de creatius publicitaris a dintre, però sóc jo sol. I la feinada que tinc és per destriar quina és la idea bona. I de fet pot ser dramàtic perquè no tinc problemes a l'hora d'abordar la feina, tinc problemes a l'hora de destriar la feina. Fent un símil que és absolutament immodest, però no és que m'hi senti. Wittgenstein deia alguna cosa similar. Deia que no era, per ell no era tan difícil desenvolupar la feina com fer una tria adequada a la feina. O sigui, els seus pensaments, els seus diaris, apareixia aquesta idea. No comparteixo el seu nivell intel·lectual, però sí el mateix procés de despiste o de no tenir cap problema a l'hora de treballar, sinó que el problema és un cop has treballat que agafo d'aquest bufet lliure, d'aquesta cosa que ha sortit, que és la forma en què em bellugo. Que ha anat molt bé, precisament, per il·lustrar per treballar amb aquesta publicació. Aquest perfil meu ha anat fantàstic
Bueno, aquí repeteixo que és veritat que jo he forçat el fet de que no triessis, perquè vas dir, pom, deixem-ho aquí, no? Però és una reacció que també es va generar doncs, al principi, quan la primera conversa, no? De m'agradaria que vinguéssiu en aquesta conversa, no sé si te'n recordes tu, Sergi, que el Pere va començar, no? a proposar doncs, 1.000 opcions. Al final, bueno, és algo que no passa desapercebut, no? L'obra que tenim aquí darrere, que jo crec que bueno, era una de les opcions que es va plantejar des del principi i que en parlem després una mica quan parlem de la publicació. I finalment, la proposta de l'Àlex, que a més és com bastant, no?, poètic, no?, perquè és la tercera pota, no?, d'aquest projecte, i que a més té aquesta, no?, ell ha projectat, diguéssim, aquesta qüestió, diguéssim, com més funcional, no?, el dissenyador del projecte, no?, aquest punt, no?, d'un llibre en un moment donat pot servir, diguéssim, doncs, per equilibrar, no?, aquest taburet. No sé si a la pràctica ell ha portat, diguéssim, un equilibri en un moment donat en aquest sentit. I tant. Penso que l'objecte és clau, no? O sigui, no ho sé. Per mi l'objecte és la culminació del projecte. El que, vale, en parlem després, quan entra en joc l'Àlex. Mm-hmm. Bueno, doncs comencem una mica d'on ve aquest projecte. O sigui, tot i que és una publicació que feu conjuntament, és veritat que parteix d'un projecte del Sergi, en un principi. D'on sorgeix? Estic intentant buscar la pantalla completa. Ah, perdona. A ver... D'on sorgeix el llibre? El llibre, bueno, la publicació. En un moment donat, jo fa cosa de 6-7 anys, llevava d'hora per anar a prendre classes d'alemany i em llevava molt, molt, molt d'hora. Per poder agafar el bus, que era un bus que no passava molt, i pujar fins a Vall d'Hebron, des d'on jo vivia en aquell moment, tenia que anar amb el temps bé. Aleshores el que feia era llevar-me amb temps, esmorzar bé i anar en calma, perquè anar a estudiar això tampoc era cosa fàcil recent llevat, no? Aleshores el que feia era llegir les notícies i les comentava. Però el que feia era mirar les mateixes, mirava el periòdico, mirava La Vanguardia, mirava, bueno, i El País sobretot. I el que feia era quedar-me amb el millor titular de la mateixa notícia i el comentava. I anava fent aquests textos. A poc a poc es vaig anar pujant a la xarxa, al Facebook, i a poc a poc doncs, això tenia una audiència, si se li pot dir així, una audiència digital, però hi havia gent que m'ho demanava, hi havia dies que si no feia el noticiari, doncs, ei, què ha passat avui, per què no? I vaig anar veient que això agafava un corpus. Com ho il·lustrava? Agafava una imatge de Space Ghetto, del portal que us he comentat abans. Si no és que entrés a l'Space Ghetto a buscar una imatge que tingués relació amb allò, no. Jo el que feia era aquella columna que havia escrit, de cop, deia, au, de l'arxiu que he estat fent me'n recordo d'una imatge que em pot servir. O fos a nivell global o fos en alguna de les notícies en qüestió, i amb allò feia el post aquest. Arriba un moment en què decideixo marxar d'aquella xarxa social. I de 15 anys estem parlant, això? No sé si... Això estem parlant que estem al 2020, doncs el 2013-14. Comences. Una mica abans, sí, 12-13. El que faig és descarregar-me'ls tots, però abans de tancar-lo, ja veig que vull fer alguna cosa amb això, però que seria un problema per passar-ho en paper o en un altre format, obre diferents tipus de qüestions, no? Passa una cosa, que és que en David Bestuem demana, apareix una revista a Madrid, a l'Estado Mental, en versió publicada i en versió digital. Al David li demanen una mena de comissariat sobre això per fer el primer tiratge, em demana fer una prova, ho provem, però jo ja tenim ja sabem que allò no funcionarà. Per què? Perquè és, bueno, no és peix fresc. Això apareixia cada dia amb les notícies d'aquell dia i la gent ho llegia el mateix dia, normalment. Què succeeix? Que si nosaltres agafàvem aquelles notícies i les preparàvem, els hi enviaven, ells ho volien corregir, cosa que jo em negava, ni ortogràficament, ni d'ordre, ni de res. Passaven des de que es maquetava fins que allò apareixia, en la versió impresa, doncs, molts més dies, allò perdia aquella cosa, no? I vam veure que allò no funcionava així. Però a mi ja se'm va quedar la cosa de que allò
de que jo tenia que portar-se a algun lloc. I bueno, un dia m'equivoco i crido un Pere i li dic: "Pere, tu t'agradaria il·lustrar tot això?" I ja està, ja està. El Pere, vull dir, és tocar el botó i ja, i passen coses. Bueno, que no ho provi gaires persones, perquè m'activo amb qui m'activo, després no m'activo en absolut. Saps? Això és molt bonic. I a més vosaltres ja, abans d'entrar en la part de vosaltres, és veritat que després en podem parlar, que ja, en algun moment, diguéssim, ja havíeu col·laborat. Uh-huh. Bueno, però alguna cosa. Sí. Alguna cosa. Però jo et volia preguntar, Sergi, l'any 2013, tu utilitzes, o sigui, en aquell moment decideixes utilitzar Facebook? Per què? Perquè és la plataforma que en aquell moment, clar, perquè ara és una, jo crec que ara en aquests moments ja no tens compte a Facebook. No. Però en aquells moments era la compte que d'alguna manera tu estaves utilitzant. Feia servir, sí. Vale. Ho dic perquè aquests tipus de continguts, així com d'alguna manera com explícitament polítics, no? Vinculats a la realitat política, no? En un moment donat tu et vas plantejar, per exemple, de compartir-ho a Twitter, per exemple, o sí. Per una qüestió més enllà d'una qüestió d'extensió, que allà doncs tens una... A on vull arribar és, context Facebook, m'imagino que el teu entorn és sobretot de l'àmbit artístic, sobretot música, diguem, artística, així molt en general. Sí, també un gran assemblat d'amics, de gent amb qui normalment quan hi estic ric. Aleshores, és gent que, jo estic visquent a Barcelona, però soc de Terrassa, molta gent que seguia això són amics meus o amigues meves que participaven d'això, m'escrivien missatges, ficaven coletilles, encara reien més. D'alguna forma, m'agradaria pensar que m'acabo avorrint jo en els jocs quan porto cert temps, i a Facebook també. I aleshores el que faig és buscar mecanismes per divertir-me, perquè no sigui tan tediós. I això és una mica el que va succeir, fins que em vaig avorrir d'això mateix. Vale. Una miqueta, crec que funciona així. És que a mi em donava la sensació, com, bueno, no sé si us passa també, bueno, que en aquests moments és veritat que pues, la majoria pues, utilitzem molt menys Facebook, no? Però en un moment donat, dintre del que és la comunitat artística, és veritat que la presència, més enllà del sujeto polític, o sigui, de parlar sobre política, de la realitat és algo que és com molt excepcional. És a dir, estan passant coses, no? Que estem en moments, diguéssim, de crisi política brutal que tots vivim, diguéssim, d'una manera o d'una altra, i en un moment donat, doncs, Facebook, comunitat artística, no passa res, no? Ningú comenta, ningú es mulla, no? És com que no existe, no? Llavors, per mi, en aquell moment, jo que ho vaig enganxar més tard, això, em semblava algo com molt excepcional, que no vol dir que tu et mullis més o menys, però en un moment donat estàs parlant, en aquell moment, de política i de qüestions polítiques de forma com molt explícita. No? Aleshores, com que hi ha altres àmbits, diguéssim, altres plataformes, com per exemple Twitter, que entenc, jo no l'utilitzo, però entenc que en aquest sentit hi ha més intercanvi, ho entenia, potser no és veritat, com una espècie, en part, d'una certa provocació d'infiltrar en un moment donat doncs un tipus de contingut que normalment doncs el context artístic és com que no nos mojamos, no? I no sé si això és cert o no, en part, o no, havia pesadets també, eh? Del gremi hi havia pesadets, però el que et provocant era fàstic i ganes d'anar-te'n de Facebook. Jo me'n vaig anar per això. O sigui que hi va haver un moment que bàsicament sentia com gastant energies en un lloc inútil. Em quedo amb el residu aquest que m'he pogut il·lustrar. O sigui, aquest exabrupte del Sergi, que si puc definir el que em sembla que li passava és que llegia els titulars, es posava cardíac, se li començava a alterar la pressió i deixava anar la resposta. Bueno, a mi m'agrada aquest format, que no és Facebook, sinó que s'hagi convertit en algo analògic, sòlid, que es diu publicació, que l'ha fet el Guifreu. Per això et deia que em sembla que la culminació de tot això, perquè sigui una cosa com uau, i més enllà de la xarxa, és que hi hagi l'objecte, per més que n'hi hagi pocs i siguem una audiència discreta, ara és guai. Facebook és guai, l'exabrupte, però santificat per l'edició. Saps? Vale, ara, amb això que comentes, clar, jo et volia preguntar, no? Per què la necessitat de convertir-ho, diguéssim, en un suport analògic, no? Però entre això que dius, no, de santificar, i la teva imatge del que pot un llibre, doncs la Bíblia,
hi ha un punt, o sigui, per què aquesta necessitat és una espècie com de una certa poètica de lo inútil, no? De la utilitat de lo inútil, no? També penso com que també part d'aquest cicle és també posar-ho en relació amb publicacions que podem trobar, diguéssim, en l'arxiu, doncs, per exemple, la publicació de l'Atlas sobre la dreta que va fer el Carlos Valverde, no? Va fer un projecte amb Sant Andreu Contemporani que va fer un estudi, no? sobre els partits de dretes a nivell mundial. I aleshores doncs, bueno, va fer tota una investigació i va publicar en paper doncs, un atlas, no? De no sé quantes pàgines. Era un totxo així. Absolutament inútil, no? Perquè en el moment en què entrava a impremta, aquell atlas ja no era actual. Per què? Perquè com que era una descripció, diguéssim, molt minuciosa de cada un dels partits, doncs hi havia gent que hi havia partits que desapareixien o persones que es movien dintre d'un partit o persones que desapareixien, amb la qual en realitat estava abocat a la caducitat. A la caducitat, no? Però aquí havia un dubte que teníem el Sergi i jo, era tot això com s'era llegit perquè era d'actualitat candent d'aquell moment 2000 no sé què. I el llibre ha sortit fa poquet, diguéssim, fa un any. En canvi, es parlen de coses com una càpsula de temps molt estranya que ens pensaven que caducaria pels seus continguts. Jo he arribat a enamorar-me dels continguts aquests, és a dir, actua com a, efectivament com a càpsula de temps, no és un accident que hagi dit càpsula de temps. El que em semblava que era un hàndicap, ens podia fer por de que fos com una cosa que és de modè, vintage, rara, desubicada, perquè l'actualitat es va solapant, són com unes que van caient una sobre l'altra, resulta que no, que insisteixo en la idea de solidificació a través del llibre, llegeixes això i és una punyetera càpsula del temps que d'alguna forma et fa sentir cert carinyet per una època que tampoc estàs tot el dia putejat. Saps? És una càpsula del temps estranyíssima, molt violenta o molt agressiva per part seva i meva. I, però en canvi, al final el regust és agradable perquè tens com un regustillo melancòlic de mira, aquella època convulsa, plena d'imbècils en l'escena política, que encara duren. Sí, podria haver-hi una segona part, sí. Perfectament. Però clar, també és molt interessant com en un principi, diguéssim, abans de fer el llibre, és un projecte, el del Sergi, que està molt vinculat, diguéssim, a la temporalitat, perquè ara podem parlar de temporalitat d'un marge de 4 anys, però en aquell moment era una temporalitat molt, molt curta, no? De diària. I en un moment donat, en el moment en què es tradueix, diguéssim, o que es trasllada en aquesta publicació, aquesta temporalitat desapareix. Perquè a més parlarem de com està editat aquest, o sigui, com diguéssim, està organitzat aquest relat, vale? I llavors desapareix, no, aquesta temporalitat diària. O sigui, passa de ser diària a del 2014 o 13 al 2000 no sé què. Sí, és com quan et fan el resum de fi d'any, el dia 1 de gener, quan fan el resum de l'any. Acaba sent el resum una mica de l'anuari, del que va passar llavors. A mi no em dóna gustillo llegir-lo. Sí, o sigui, cal esmentar que mai va començar com la majoria, com algunes coses que faig com un projecte. Jo començo deixant això, ja us ho dic, per avorriment, per fer alguna cosa, no sé ben bé, això hauria de decidir una altra persona que estigui capacitada per analitzar-me o analitzar-ho i dir per què ha passat això. Però perquè són conductes que jo no sóc nadiu, no som nadius nosaltres, però per una altra banda jo sí que vaig estudiar en un moment a la Universitat de Multimèdia quan s'estaven fraguant totes les xarxes i el sentit de per què s'estaven fent les xarxes era un altre. Sí que evidentment mai del que s'explica o les possibilitats de coses que es feien en aquell moment no se sabia cap on anirien, això és així, però en principi les xarxes eren per generar comunitat, per millorar les comunicacions, etc. No perquè la gent estigués més sola, no perquè la gent estigués més d'hores en un ordinador, no perquè la gent necessités de l'aprovació dels altres, etc. És a dir que, per una banda, no ens movem tan bé com la gent que han nascut amb aquestes eines, però per una altra banda vam tenir la capacitat de veure-ho de primera mà com va néixer això. No? Sí. Aleshores, bueno, tornant al tema, començo a fer servir això, però no com un projecte artístic. Arriba un dia, com altres coses que faig, que decideixo agafar jo, com moltes coses que a mi em passen amb la meva forma de treballar, que has dit, doncs, per exemple, amb l'autobiogràfic. No? Per acabar relacionat amb el que deies, per què Twitter o no Twitter o... Penseu que jo a Twitter amb 8 anys vaig fer 150 entrades i el vaig tancar l'any passat. Per què? Perquè a mi Twitter em feia estar malament. És a dir, jo a Twitter veia la gent molt preparada, veia la gent molt intel·ligent, veia la gent amb una capacitat de crítica extraordinària, veia la gent molt, molt ibèrica, és a dir, sabien de tot, sabien absolutament de tot.
I clar, doncs a mi això em creava un malestar, no? I també s'havia d'anar amb peus de plom, perquè eren, com dius, 120 caràcters o no sé quants. És igual. Sí, és igual. Pocs. Una cosa acotada, pocs, no? És a dir, que en un haiku tenies que resoldre el problema. No? Jo no sóc bona a aquestes coses i no em sentia còmode. I també el vaig tancar, no? 150 entrades dels noticiaris en tenim una mica més de 150. En el llibre n'hi ha uns 190, no me'n recordo. Però, vull dir, tenia més entrades com a noticiaris al Facebook que tot el que vaig fer a Twitter. No? És a dir, que al final hi ha gent que es mou més amb, un, no? amb una cosa que amb una altra. Si ets un gurú de la tecnologia i l'art, Twitter funciona. Bueno, no ho sé, és igual, no entrarem en exemples, però a mi no, jo no em sentia còmode. No? I una mica, per això mai vaig actuar d'aquesta forma allà. Al igual que Instagram crec que tampoc ho estic fent. Crec, no. No. No de la mateixa manera. No, però estan passant coses que potser que si ulleres trencades o que si els tabac, els fulletons del tabac... No sé, potser un dia decideixo fer alguna cosa major. I llavors, aleshores, arriba un moment que entra en joc el Pere, que convides el Pere. Tu hi havies convidat el Pere amb una exposició a la Capella. Sergi? Estic aquí. Aportant, li vas demanar una obra. Sí. Ara mentres tu, vale, Pere. M'anava a equivocar. Parlo jo i... Tu. Va, explica-ho tu, va, Pere, no? Explica-ho tu. Explica aquesta col·laboració. Vaig col·laborar amb una peça gran dintre d'una exposició que era seva, bàsicament. Era com un inquilino en allà i va ser com molt agradable i a l'inici la cosa germinal per una segona col·laboració, que aquesta sí crec que va ser definitiva. Ja bé, la primera ja era molt agradable, però la segona va ser realment a mitges, al 50% l'un i l'altre, a Passatge Estudi, que és un projecte desaparegut per convertir-se en projecte galerístic ara, que és bon, però molt guai. I allà és on hi ha el que em digui el Sergi va a missa. És a dir, si em proposa d'il·lustrar com va passar, què va ser el tercer projecte, les seves bogeries del Facebook, pues no, ni se m'acudeix dir no. O sigui, em passa com amb la teva proposta de què pot un llibre. Pues espera't, senta't, que ara t'explicaré. Per què? Perquè no agafaré les imatges, o sigui, si agafem els mateixos textos i els posem en allà i agafem les mateixes imatges d'Space Ghetto, que són imatges replicades, que la gent, quin sentit té? L'únic sentit que hi veig és gastar diners, i segurament els meus, aleshores no hi veig cap sentit. No, aleshores dic, va, com podem solucionar això? A qui m'agrada? Qui crec que pot fer això de diferents formes i no cenyir-se a un estil i tal? Anem a veure què passa. Quan he dit, em vaig equivocar i vaig cridar. Per què ho dic? Perquè aperes això, és a dir, apretes un botó i comencen a passar coses, coses fortes, no? Ja parlarem, però de cop jo agafo pànic. Per què? Perquè veig el Pere que cada setmana m'ensenya 100 dibuixos, 4 quadros, un de 3 metres, col·laixos, vull dir... Que jo... fa expressament per la publicació. Sí, sí. Com li pago això? És a dir, com li torno jo això? No? En cap moment va haver-hi un acord, ni una intenció econòmica. I és cert, ja que tenim una audiència, que li vaig fer quadres de 2x2 que eren per il·lustrar potser 3 línies dels seus... Dius, és que m'anim estat amb tothom, i els galeristes em maten, em pelen, clar. I com era la cosa? Perquè, clar, aquí hi ha uns titulars que en realitat són com molt dispars, és a dir, il·lustrar no és il·lustrar, diguéssim, una idea. De sobte es troba amb 10, 15 titulars, no sé, en una pàgina. Llavors hi havia algun tipus de consigna, era en plan via libre, o hi havia algun tipus d'acord respecte a lo que era la il·lustració, que parlarem també. Jo no recordo si hi havia acord o no. Jo recordo que era molt difícil per mi il·lustrar. Llavors que em vaig imposar. Necessitava trobar un sistema adequat per no col·lapsar davant del mogollon d'informació que tenia cada entrada. Algunes eren molt sintètiques, eren efectivament un haiku, quasi viable per un Twitter, però moltes d'elles eren doncs, 20 línies seguides d'informació absolutament feridora de l'actualitat espanyola. I molt dispar. I molt dispar, des del Corte Inglés a la política internacional, a Se ha muerto Chanquete, jo què sé. I quina decisió prens, diguéssim, a l'hora de... No ser frontal, ser lateral, i precisament crec que per això m'agrada acceptar aquests projectes estranys que m'ofereix gent com el Sergi o d'altres. Quan dic sí a un projecte és que jo en trec un rendiment. Ell està esgarrifat perquè pensava que només desangrava energia per ell, però en realitat hi ha un egoisme activat en mi que també vol un resultat. Llavors, jo quan dic sí a una persona és que sé que en trauré un rendiment creatiu, un intangible, i aquest rendiment intangible o intangible
pels demés, era explorar la meva, un llenguatge diferent, no tan frontal, no tan narratiu, no tan fotudament literari com acostuma a ser el meu, que sóc com un narrador d'històries escarós. I la col·laboració, aquesta sac d'informació tirat a sobre, vinga, il·lustra'l, tot i que no va ser aquesta la forma que m'ho va dir, per mi sí, m'ho vaig prendre així, va ser valent. Aquest és el repte és com il·lustrar això. Vale, doncs hem de buscar imatges símbol, hem de buscar totalment, si no l'oposat de lo que sóc jo, una cosa diferent de lo que acostumo a ser jo, perquè si no, no hi ha manera d'il·lustrar tot i cada una de les frases que apareixen. Però una cosa que, si no m'equivoco, vas fer, una decisió que vas prendre, va ser que d'alguna manera intentés il·lustrar tots els titulars, no? D'una pàgina. Sí. És a dir, que aquella imatge sintetitzés d'una manera o d'una altra totes elles. Títols, cosa que em sembla en fi, com un increïble. Mm. Respecte a el que deies d'il·lustrar, a mi també em sembla interessant que a l'hora de llegir aquest llibre, no sé si mirar-ho així o així... Aquí es veu molt bé per aquí per la pantalla, sí, aquesta. Però és veritat que en un principi, diguéssim, aquest és el Sergi, imatges, per cert. Les imatges il·lustren el text, també perquè normalment estem habituats, no?, a que normalment les imatges il·lustren el text, no? Però que en realitat, com que normalment en aquest sentit som molt visuals, quan llegeixes aquest llibre, en realitat, a mi el que em passa personalment és una experiència personal de lectura, el que em passa és que els textos acaben il·lustrant les imatges, d'alguna manera. Per què? Perquè doncs, anem cap a la imatge i d'alguna manera després en el text intento reconèixer coses de la imatge. Més quan m'has dit, o quan m'havies explicat, que en realitat la imatge intentava sintetitzar tot. Llavors m'és molt més fàcil, no, això. Inclús et diria més, no el text, sinó la totalitat de les entrades. És a dir, va passar una cosa, m'adelanto ara, una cosa que potser tenies pensat posar, dir després. Ja sé el que vas a dir. Lo de l'Àlex, bueno, breu. No, jo sí que ho sé, això és això. Que li vas donar tu, li vas dir, tenia les il·lustracions fetes, entre comilles, fetes per les entrades, per la part textual que tu m'havies donat, tot i que aquesta és del Sergi, hi ha algunes, hem de dir que algunes de les imatges efectivament són del Sergi encara, Jo, gairebé, jo què sé, un 80% són més, però l'altre 20% són d'ell. Quan ja teníem més o menys assignades text i imatge, aquest va i li diu al Guifreu, i de mutu acord, en les tres parts, endreça-les com et roti. Clar, o sigui, és una capa... Sí, llibertat total, fins i tot a l'hora de compaginar imatges i text quan havien sigut fetes per texts específics. Però la gràcia, que el que hem descobert a posteriori, és que aquesta llibertat, aquest regalo al Guifreu de fot lo que et roti, resulta que la gràcia de les il·lustracions no és tant si s'adiuen en un text o el sintetitzen o el copsen d'una tacada, sinó que possiblement amb tot donen un aroma general de la publicació. Les podries intercanviar. Sí, sí. Saps? I passa de veritat, Sí. Amb el que deia ara. És a dir, tu mires la imatge i de sobte, de forma com automàtica, d'alguna manera connectes, diguéssim, cada un d'aquests titulars amb la imatge. És a dir, que realment hi ha un ferum, no, respecte, no, de bajos, no, de viatjar a los bajos fondos, diguéssim. Jo veig aquesta, per exemple, amb els surfers aquí baixant del desembarco aquest, i tot és com un... Al final, aquesta onomatopeia és el resum de lo que pot estar passant amb aquest llibre. És com... Hi ha algun altre que és el desfase, no? O aquesta no està aquí, perdó, ara potser m'estic confonent. No, t'estàs confonent amb una altra cosa, però sí, bueno, però hi ha un punt com d'anar patinant, com que alguna cosa està sent disfuncional. De fet, això que una imatge pugui servir per un altre dels texts, o que una imatge pugui servir pel global dels titulars i dels seus comentaris que no tenen per què tenir relació amb ells, té molt a veure amb el que has dit a l'entrada del pensament polièdric. És a dir, a mi no només m'agrada pensar, no és que sempre estigui pensant polièdricament, perquè si no estaria tancat, segurament, però escriure sí m'agrada, però també provocar que la gent faci aquest exercici està bé. El fet de desordenar-ho, perquè penseu que això tenia unes dates, jo vaig baixar els textos i tenia la data de quan s'havia publicat, i vam estar pensant molt si volíem que apareixés, a la publicació o no. Al final vam decidir que no, per trencar aquest ordre, i més enllà d'això també poder trencar el tema de les imatges, perquè el fet de que pugui funcionar una imatge que va en una pàgina amb un altre text, per mi és una gran victòria. Tornant també a això de que deies d'amor al llibre, té molt a veure amb això també, no? No sé si heu tingut algú proper amb un ictus o una embòlia, però necessiten tornar a agafar mobilitat i has de crear estratègies, no? Ma mare al meu pare li deixava el plat una mica més lluny.
i així ell tenia que apropar-lo, o la sal, i així que, bueno, sal no, mentida, perquè no podia menjar sal, però, bueno, diferents coses. Aquest llibre, no, segur no te'l pots llegir, o sigui, te'l pots llegir, però l'has d'anar, és millor dret i el vas girant i tal. Algunes persones que el tenen, amics i som, diuen que bueno, un dia es llegeixen una pàgina i el giren pel dia següent, com el Manel, i ja es llegeixen l'altra pàgina. Provocar aquestes coses, bueno, trobo que és una de les coses, una de les qualitats que té. No? I les qualitats que té molt a veure amb aquesta qüestió de la incomoditat, no? Que, que és un llibre això, no? Que és molt bonic, és molt lluminós, i a més és això, no? Té aquest punt, diguéssim, dels noms, diguéssim, amb rètols de neon, no? Però que, bueno, que és un llibre que punxa i és molt incòmode, no? Que jo crec que ara podríem entrar, diguéssim, també doncs, en aquesta imatge. Sí, el quadre l'he dut per com a filtro pel públic. O sigui, són ganes de molestar. El llibre també té un punt de dit en l'ull. Hi ha voluntat de molestar. És molt heavy. Està dit, és un quadre que és l'original d'una de les imatges que està dintre de la... Està fet per la publicació. La publicació. Perquè veieu que no és mentida, que és fent... Aquest està fet, està fet per la publicació. De fet, no li trobo lloc, òbviament, en cap galeria comercial té cabuda. O sigui, té cabuda aquí, en aquest projecte. Llavors és un quadre que el tinc en via morta. És molt difícil que tingui cabuda. Ja trobarem solucions preocupades. Tampoc estic d'acord amb el que diu el quadre. Jo no és que vulgui fer una catifa amb un golden retriever, però la idea que sortís com aquesta imatge amb aquests textos, llavors té sentit. Té sentit perquè no suporto l'època que vivim, totalment pacata i cuidadito i la por. Tinc ganes d'alliberar-me de totes les pors, fins i tot anant en contra del que jo penso. Jo no faré una catifa d'un gos, però vull que sigui vista i m'interessa que jo haver il·lustrat això perquè m'interessa col·laborar amb una cosa així i declarar que no estic d'acord amb estar controlant tota l'estona el que dic, ho deixo de dir. No es tracta que jo sigui un immoral, però des de luego a nivell d'humor i de percepció i mental sóc un amoral. És a dir, a mi se'm pot dir tot i em puc riure de tot sense cap tipus de barrera i el que no entenc és perquè la gent es posa tantes barreres i sobretot perquè a nivell ja, social estem en aquesta onda de cuidadito amb el que diem. A la presentació que vam fer a Arco, hi ha una presentació preliminar amb aquesta, que es va fer a Arco quan estava calentet el llibre, la primera cosa que vaig dir allà, i imprudent per part meva, bueno, tampoc hi havia... Un text estrany. Sí, és, segurament el llibre que presento avui, però em va tocar anar sol perquè ell no podia, digués delicte. Saps? I segurament és delicte. O sigui, si ve algú en plan cabron a mirar-lo, o sigui, hi ha problemes, és delictiu el que es diu o el que s'ensenya. I això és així. Bueno, té a veure, és allò que comentàvem, no, d'ultradreta del pensament. No? Hi ha un dels, dels fanzins del projecte Fanzinc, que és ultradreta del pensament, que precisament que és una d'aquestes fugues que tu en un principi, per una banda, plantejaves que només hi hagués text, no? Que en aquest sentit és molt interessant, no? Un artista que treballa en pintura, amb l'audiovisual, doncs, que en un moment donat... Doncs, el llenguatge és text, que finalment no va ser estrictament no text, però en aquest cas sí que era com, bueno, vomitada. Una xapa, una xapa important. No, en aquest sentit, no, de d'alliberar, vale, sense filtros. O sigui, què passa si penso això i no ho dic, ho dic en veu alta? Com el típic xiste de sitcom, he dit això en voz alta? Saps? Pues, què passa si ho dius en voz alta? Saps? I què passa quan li proposeu? Perquè el Gifreu, déu-n'hi-do, vull dir, en un moment donat l'Enric Ferrés li diu que vol fer un llibre que no s'imprimeix, de sobte vosaltres, no? Vull dir, li assigneu. És molt interessant quan deia en plan que s'alteren, diguéssim, les regles de... O sigui, és una publicació dissident en el sentit que altera aquestes regles, perquè normalment hi ha unes regles, unes jerarquies, no? Un status quo, no? Cada un es fa responsable. I en un moment donat vosaltres... No, li assigneu en el editor, diguéssim, aquest aspecte, diguéssim, més de... No perquè l'editor no sigui autor, no? Però que a priori, diguéssim, no li correspondria. No? En realitat és com que acaba tinguent una mica l'última paraula. No? Vull dir, vosaltres li oferiu el material i a partir d'aquí doncs, ell fa aquest procés de... d'edició, però al 100% d'alguna manera. Però això és com les pel·lícules, l'èxit està en el càsting. És a dir, si tu tries bé l'actor, tens ja mitja pel·lícula feta.
pel seu paper. Era garantia, no? Sí, el Guifré té una component hooligan tan acusada com la pot tenir ell, jo una mica menys, però tots estem en un club de silvestrats, cadascú a la seva manera i amb les seves característiques. Llavors, l'Àlex Guifré, donar-li aquest material així, no és tant un suïcidi com sembla, és part de l'acord tàcit, això és un exercici de llibertat, i jo quan em miro el llibre, em sap greu parlar amb una audiència que potser diu, bueno, que no li interessarà tant com a lo millor a mi, que l'hem fet amb el Sergi i tal, però jo me'l miro amb orgull. O sigui, penso que és un exercici de llibertat més enllà de el que pugui pensar la gent, que m'agradarà molt el feedback, però que me'l miro i de tant quan me'l veig allà, a part que és vistós el punyetero, i penso, tinc la sensació de, saps, de, ja, puc, ja no et diré puc estirar la pota, ja he fet això, però bueno, pues, vale, he fet algo, saps? Sí, recordem que l'Àlex el Cridu, perquè jo et pregunto, vull publicar això, Anna, sí. Vale? O sigui, que està molt guai perquè el Cercle també es tanca amb tu i, bueno, es tanca, no ho sé, ja veurem què passa amb aquest llibre, potser ens tanquen a tots, no? Però no, tampoc n'hi ha per tant. No els importa tant. Sí, no som importants. Vull dir, però quan a l'Àlex jo li dic, sí, vale, paguem-lo mitges, però vale, perquè ja sap que és una cosa que és un accident, vull dir, no? A nivell de producte comercial, no. Però jo veig que a l'Àlex li agrada, jo estic convençut, tampoc em vull ficar, no em toca ni parlar per tercers, i menys si no estan aquí, però estic convençut que s'ho ha passat més o menys bé, per la llibertat que li han donat, pel contingut del llibre, etcètera, per les coses que ha pogut decidir. Pensa que jo i el Pere estem molt d'acord amb... Bueno, avui ho parlava, no? Que no li agrada el no en el Pere, que li agradava molt el sí del Len Johnson. La Yoko no, i el John Lennon es van conèixer a través d'una peça en què la Yoko manifestava en la formalització era un sí, i això sembla ser que el va posar molt en sintonia el John Lennon, i es van enamorar. Bueno, doncs, clar... Jo li deia que Sergi serà groc, no rosa, i jo, va, bé, millor, sí. Perquè és que tot ho vull fer rosa, no? Pues, joder, que algun paris peus, no? Vull dir, perquè si no tot seria rosa, com el Meirelles, saps? I, amb els seus colors, aleshores, quan ell em presenta allò del Llobera Botella, és que dic, uau, és preciós, però suposo que m'hagués pogut presentar una altra cosa. És a dir, quan jo... faig treballar el Pere per això, perquè és algo que no faré és una censura, és a dir, pots variar alguna cosa, mira, doncs si m'estàs ensenyant tres, m'agrada més aquest, vale. El càsting però ja està fet. A partir d'aquí, total llibertat, no? És una mica de manera de... I perquè, bueno, jo crec que en l'àmbit en el que treballem, les coses més boniques que tenim és això, la possibilitat de fer el que vulguem. Sí, sí. A partir d'aquí ja veurem, si garantit no hi ha res. I un procés molt més orgànic, que no quan es va plantejar al principi, que dius que no va funcionar, no? És a dir, el mateix material del que parties, publicat, a l'estat mental, en realitat sincerament penso que potser no era tant un tema d'aquest tema de la qüestió de la temporalitat que no funcionava perquè després us l'heu carregat igual aquesta qüestió de frescura del moment sinó un tema de coordenades, no? Amb qui treballo, com vull treballar, és a dir, no és allò una estructura que et convida i per tant tu t'adaptes a aquella estructura sinó que tu generes una estructura específica per a aquesta publicació, una petita comunitat que treballareu, això és molt important. Lo de books make friends, no? Que és una frase així que es tracta una mica d'això, no? De sintonies determinades. Que no... sí. A veure, passa, Anna, que quan el llibre surt, han passat 7-8 anys des que es comencen a publicar els textos a la xarxa. Jo al febrer de l'any passat parlo amb el Pere i dic, parlarem l'Àlex i si em diu que no, o sigui, si em diu que ara no pot, no ho fem. O sigui, el fem ja o no el fem, perquè a mi ja em cremava, perquè aquest no parava de treballar, jo em sentia molt pressionat, però també perquè jo ja necessitava tancar això. O ho fem o no, i jo ja penso en altres coses. Però també, no sé per què, perquè decideixo que allò està caducant. Però no és en va, és a dir, hi ha un canvi. Jo sabia i era conscient de que l'any, que hi haurien canvis polítics i coses importants, que podien ja ensorrar una miqueta aquests continguts o que no fossin tan necessaris. Aleshores era el moment, no? I bueno, i accepta, diu, no, 3 setmanes i el tens. Ja saps com és, vull dir, vale, pues, és això també, no? I aquesta manera de funcionar, pues, bueno, que una miqueta, aquesta pulsió que diu molt, que fa servir molt el Pere, que tenim tots tres, doncs bueno, realment va funcionar en aquest sentit. No? És molt gent directa, és com...
Bueno, i de fet aquesta pulsió, per lo que he vist, no, en aquestes converses que hem tingut o en les parelles de reunions, com que bueno, potser vosaltres havíeu comentat ja, però que en un moment donat l'excusa, diguéssim, de trobar-nos per parlar de la publicació, després d'un temps d'haver-se publicat, doncs dona una certa perspectiva com per pensar en altres possibilitats. En algun moment m'ha semblat que, doncs, que hi havia la possibilitat que es generessin derives, tipus doncs, desplegar, perquè no, sense comprometre-us, és a dir, és un tema d'especulació, no? Però clar, aquesta publicació, oferir-te, no, de forma molt fàcil la possibilitat de ser desplegada, doncs és molt fàcil, no, pensar en que pugui ser desplegada en un espai expositiu, per exemple. No ho sé. Mm-hmm. Ho dic pel potencial de que, clar, vosaltres dos, tu dius del Pere, Sergi, però clar, tu lo mateix, no, en aquest sentit, no. És a dir, cada vegada que ens hem vist o hem parlat, doncs es generen moltes altres possibilitats a partir d'aquesta publicació, no? Que jo ho veig com una espècie com de dispositiu, no? De dispositiu a partir del qual doncs es poden anar generant doncs altres, com quasi com si fos un sistema de treball, no? Que pot generar moltes altres coses, no? Jo no pararia. Jo no pararia. Bueno. Donant-li respiros, però no pararia. Sí, perquè ara clar, avui m'ha portat els esbossos. Ara us llegiré una cosa per entendre com va començar tot. M'ha portat els papers que jo li vaig donar de totes les descàrregues que vaig fer de tots els textos i ell va fer petites anotacions en una primera lectura, el Pere. No? Una de les primeres que jo vaig escriure no era ni un noticiari. Segurament jo havia llegit alguna cosa, perquè ara ni me'n recordo perquè vaig escriure això, però l'entrada era molt curta i era «Y Merkel solo espera su vasito de leche». ¿Vale? I el Pere escriu, que ni dibuixa, «Celan». Llet negra, que té molt a veure amb la imatge que t'he passat del que pot un llibre, allò de la llet negra. Bueno, a partir d'aquí, en un altre, jo dic, uno se siente raro, pero confortable a la vez, epidermia y blasfemia. Aquí hi ha el joc del llenguatge, ja comencem a anar cap allà. I el Pere fa un escriu ventrílol i ens dibuixa dos mans, dos punys, com tatuats, no? El típic tatuatge que posa l'hum vago, o sigui, al revés, no? Seria l'hum vago. Bueno, aquí comencem amb aquest joc, és aquest joc, no? I a partir d'aquí pues podríem anar fins al Big Crunch, saps? Tu només li passaves els comentaris, eh? No els... Aquí estan tot. Jo li passava... No, aquí estan tot, eh? Sí, vale, però vale. Veus que cada cop són més llars, de cop algun dia estic més holgazant, però... aquí molt, però bueno, i després ja són tot, doncs ja les entrades. No, ara mateix no estan per ordre, però sí que he fet una mica de selecció de ficar els que me'n recordo del principi. No? Bueno, és el que va passar. És un material que no havíeu compartit encara. No, era la brainstorming. I que de sobte ho genera doncs, possibilitats. Però això ha passat sempre, ja. Sempre. És a dir, jo li demano un quadre per l'exposició de tallar-se una ungla per netejar la merda de les altres, aquest quadre em diu que està comprat, que està a casa d'un presentador de TV3 a la Masia de la Garrotxa, doncs vinga, l'hem d'anar a buscar, no? Bueno, doncs el viatge aquest ja és algo divertit, anar ja a desmuntar-lo també, el quadre el pengem, un nen el talla, el talla li fa una ratllada perquè no sé què va passar, un accident, tothom allà, el Pere B allà el pinta un altre cop, vull dir, passen coses, em demana un text per Todo Hiper, un text, un full de sala, i acabem fent una expo conjunta. Vull dir, és una mica la manera que tenim de treballar. No? Aleshores, sí, passaran més coses, no sí. Sé, suposo. Sí. Jo avui mateix ja tinc un projecte nou. Sí, però... vol agafar això i fer una publicació d'això. En gran, amb paper gran, de dos per un i mig. Un. Però amb escrits, pàgines i tot. I com una cosa performàtic, un dibuix performàtic del que... Però bueno, és igual. És per divertir-me, bàsicament. Sí. Perquè quina, tornant, no allunyant-nos de la publicació, però penso que també és interessant que parlem una mica de la vostra relació amb les publicacions. Jo tinc en ment, per exemple, Pink Floyd, però també tinc en ment, per exemple, el projecte de les samarretes, en el teu cas, de projectes d'edició que no necessàriament, doncs en aquest cas, doncs amb el text, no? Amb les samarretes. Però, per exemple, del Pere, jo diria que ens vam conèixer a múltiples a la llibreria i tu estaves buscant referències per fer el teu catàleg. Que no he fet. Que no has fet. però buscant referències, no?
que jo crec que no hauries de fer mai, eh? També t'ho dic, com aquest gran projecte, tipus Mallarmé, no? El llibre aquest, no? Com una espècie de... És impossible, no? O sigui, acabar sintetitzant, diguéssim, amb un... Bueno, sí que m'agradaria que fessis un llibre. No, però en lloc d'allò, en un moment donat, de vegades dius que vas fer fanzine, no? Que havies de fer el gran catàleg, no? I bueno, i pel mig doncs es va colar aquesta possibilitat de fer fanzine, que entenc que no tenia el pes, no? El projecte de fanzine, tot i que sí que tingui molt de pes, però a tu d'alguna forma t'alliberava, no? O sigui, la idea d'un catàleg. O sigui, si fa més amb la manera que tinc de pensar, que és dispersa i de trets multidireccionals, intentar fer un catàleg, per part meva, un catàleg unitari, d'obra, jo que sé, que va d'un any a un altre, posem 4 o 5 anys, ja amb 4 o 5 anys ja se m'ha fet vell al cap l'obra, ja no m'agrada. Llavors hi ha un punt en el que tinc una inquietud de base que no em permet fer un catàleg o que estigui satisfet. L'haig de fer d'una forma impostada. Si el, i és probable que el faci, però serà impostat fent veure que encara m'agrada l'obra que apareix en aquell catàleg. Saps? Aquest és el meu problema. És de caducitat indoor, dintre el meu capet. De totes maneres, jo crec que també es pot entendre, diguéssim, el teu catàleg com una suma en un moment donat, en un temps. Bueno, jo dic a la gent que els fanzine, la sèrie és el meu catàleg, no catàleg. Uh-huh. I en realitat és el si algú vol saber qui sóc, allà ho té, té les pautes. I en el teu cas, Sergi, la teva relació una mica, diguéssim, amb les publicacions, amb l'edició... Sí, bé, jo crec que ve de diferents coses. És d'una cosa que he fet sempre, que és jugar amb el llenguatge. Jo sóc fill petit de tres germans, és a dir, no se'm feia molt de cas, però ho dic bé, no és un retret, és a dir, m'han donat una llibertat meravellosa i em vaig fer molt a mi mateix. Aleshores, jo jugava molt amb el llenguatge perquè tampoc tenia... No m'estic fent la víctima, tenia joguets com tothom i tal, però m'agradava molt fer això, m'agradava molt. Aleshores, a casa teníem molts llibres perquè el meu pare va fer l'error que va fer molta gent de fer-se del círculo de lectores i anar pagant mensualitats sense saber el que... Encara a vegades, quan vaig a casa de la meva mare, trec el plàstic d'alguns llibres que no s'han obert mai, no? O obrir l'espasa per qualsevol lloc i començar a llegir. El meu avi sí que era comptable, però era fotògraf de, per passar-s'ho bé, diguéssim, i el meu avi sí que tenia una relació amb la ciència-ficció molt, molt, molt maca, i és una cosa que sí que em va passar. I de ben, jo crec que de bastant jove, doncs m'agradava començar a escriure amb les meves incapacitats, però aleshores es comença a generar aquest joc amb el llenguatge, que jo crec que és de certa dislèxia no diagnosticada, vale? Que al igual que et pot portar uns problemes, també et dona unes virtuts. Uh-huh. No? I a partir d'aquí començo. Però jo crec que els principis més en sèrio, vull dir, de plantejar-me, fem servir aquest format també per a la pràctica artística, perquè bueno, el text el fem servir per conduir moltes coses o per acompanyar moltes coses, però com a corpus de la teva pràctica artística jo crec que comença amb les entrades del Facebook, però sobretot crec que el moment important és el Pink Floyd. Jo crec que sí. Clar, els dos sou, jo no ho sé, tu Sergi, tu Pere sí que ets un gran lector de literatura. Però no, és un tardà. Vaig fer tard, és perquè tinc pressa, però vaig començar molt tard. Bueno, però de vores, tu en aquest sentit no sé si a nivell també, eh? No té no. Per què. Jo pot ser que un trimestre em llegeixi molt i un altre any no llegeixi res, vull dir, soc molt així. Jo me'n recordo quan donava classes a ESDI, que els alumnes els deia, però no us heu llegit el que la Tere us ha dit que us teníeu que llegir, ara no podem fer el treball, em deien, ens passem el dia llegint internet. Vull dir, ja no, saps, bueno, pot ser més clar, interessant o no, és a dir, sembla que només sigui llegir coses com legitimades, no? Llegir pot ser llegir els cartells de les botigues o de qualsevol cosa que et trobis. Aleshores, què succeeix? Jo no sóc un devorador de llibres, com el meu germà, per exemple, o com l'avi. El Pere crec que té una relació amb la literatura més forta, però a mi m'ha incidit molt el Pere, és a dir, fins a tal punt que jo me'n recordo el 2016, quan el Pere em deixa a mi... Com es deia el 13 de diciembre, a l'autor? George Saunders. És que anava a dir David Summers, el David Summers. I he dit, preguntem primer, no fotem la pota, perquè el David Summers pues és sí, el de... Millor. Saps qui és? El David Summers és el de... Los Hombres G, no? Hòstia, això és molt de cebolleta ja, però bueno. George Saunders. Jo estic preparant el del MACBA pel 13 de desembre i m'apareix aquest home, que ni sabia que tenia que fer jo, amb un llibre... I em diu, ja està aquest conte, que es diu Palos,
d'aquest autor, que són, és una pàgina i mitja, i és un dels textos més destructius que jo he pogut llegir sobre la família, sobre... És una cosa abrupta, directa, molt ben escrita, molt sincera i que surt d'un dins molt, molt cultivat. No? I es deia 13 de desembre el llibre, no? I jo estava amb la moguda. Aleshores, la incidència que ha tingut el Pere en els últims anys en mi, pel respecte que ha tingut per les coses que jo escric, per una banda, jo crec que una de les persones que més em va fer valorar el Pink Floyd, ha sigut una de les persones, ha sigut el Pere. No? O... En el sentit de donar-te un feedback. No, sí, no, és que el regalava. Quan venien col·legues, anava a comprar la central o a tu possiblement, i el donava com a objecte de regal. Al final a tothom li agrada que el que fas pues, agradi més o menys, no? Que funcioni més o menys, no ens enganyem, però hi ha una cosa que ja traspassa, no? La necessitat de dir-t'ho tants cops. I comença a generar-se una miqueta això. O sigui, en els últims temps he escrit més que he llegit, jo crec. No amb número de pàgines, no us enganyaré, no és això. Però sí, és a dir, els últims 5 anys doncs, m'he basat molt més amb el text i llegir doncs, el que us dic intermitentment. Sí. Jo aparento, som un lector voraç, però no, sóc més apassionat que voraç. No tinc tant temps, perquè em tinc que dedicar també a les arts visuals, i a mi em fa enveja l'Andrea Valdés i gent així que s'ha full amb això. Aquella gent sí que són lletraferits. No negaré que tinc falera i ganes i pressa, i que em deixo recomanar molt bé. Sé a qui li demano les lectures i per tant perdo molt poc temps amb xorrades, però no sóc una persona superllegida. Bueno, això jo crec que ho podríem discutir. No, segur. Tu... És el moment ara davant de les càmeres de dir-ho. Bueno, jo no sé si ara també seria com interessant si els que esteu aquí doncs, voleu fer alguna... Bueno, voleu participar també de la conversa, alguna qüestió... Bueno, obrir-ho, no? Uh-huh. Com ho teniu? Com ho veieu, això? Difícil. Obliga'ls. No sé si alguna... Bueno, alguna persona doncs, ja l'ha llegit, vol afegir alguna cosa. L'afegeixo jo, és sí. Un llibre que bueno, en aquest cicle també és important, bueno, que totes les publicacions que presentem estan a... Bueno, no sé si és el moment ara per dir-ho, sempre és bo, que estan a la venda i que a més pues, bueno, pues, tenim una col·laboració diguéssim amb l'AIE perquè també es puguin distribuir a la llibreria. Jo, com que no diuen res, si aporto alguna cosa... Sí. Jo una cosa que em va succeir quan el vaig llegir imprès, tampoc és que l'agafessi, me'l vaig llegir tot, no? Tenia molt de sentit, però jo fullejant-lo, mirant-lo, la sensació que em va donar molt és que s'està escrivint molt, s'estan generant molts llibres sobre teoria del que s'escriu a internet, i aquest llibre de coses, o sigui, s'està escrivint molt sobre teoria de les tonteries que s'escriuen a internet, i aquest llibre és un llibre sobre... A veure si ho dic bé, eh? És un llibre sobre les tonteries que jo he escrit a internet sobre coses més o menys sèries que són les notícies o la realitat, com deies. No? És a dir, la sensació que em va donar quan el vam tenir davant, que vam quedar, Pere, el tinc, i va venir, i ens en vam anar a la bodega a mirar-lo, era molt diferent del que em podia arribar a imaginar. És a dir, jo no sabia en ningú moment què passaria quan traslladar-lo al cap de 5 anys a una edició impresa. No sabia ben bé com funcionaria. No? Perquè és difícil, és un exercici que amb una cosa que ho canvies del format, que a més han passat aquest temps, però realment em va donar això. I també em va sorprendre una mica el que deia el Pere abans, aquesta cosa de que les notícies, clar, són coses de política, són coses que tots coneixem, personatges que tots coneixem, que han tingut una evolució i alguns ja no tenen tant pes a la vida pública o les coses que ens succeeixen, però que han tingut solucions, que han evolucionat cap a coses. Que... Aleshores, vulguis que no, sí que hi ha alguna cosa de la càpsula del temps que diu, de dir, mira, és veritat, això va passar aquell any i mira com està ara la cosa. I primer penses que és una declamació estèril. És com una hemeroteca estranya, no? Sí. Una hemeroteca ritxaratxera. Sí. Sembla estèril i dius, no sé, ho hem fet per les ganes de fer-ho i per la il·lusió de fer-ho, però penses que és un error perquè això passarà de moda, penses moltes coses negatives. Potser el pensament negatiu és
està implícita amb la creació, el dubte i tal, el que tu vulguis. Però la veritat és que quan me'l miro i tal, a mi em complau la càpsula que s'ha generat. No sé si accidental, no sé si és mèrit nostre, és una qüestió accidental. O jo ho atribueixo tot, i per tancar una mica el cercle, el fet de que sigui objecte ja. Saps? Si això fos una cosa... Si seguís a la xarxa, si fos digital, si fos una xàxera entre ell i jo, un divertiment d'un sopar... però el fet que estigui en un llibre l'encapsula. Bueno, el que encapsula implica tota una sèrie com de presa de decisions també respecte a el que inclous, el que no inclous, com ho relaciones, no? com generes aquest relat, que en un moment donat, si no encapsules d'aquesta manera, doncs es queda dispers, no? Com una espècie com de... algo interminable, no? On no hi ha hagut aquest procés efectivament d'edició, no? Que és una... Sergi, el que comentaves ara, jo no he acabat d'entendre la primera qüestió. M'ha semblat entendre que deies que doncs hi ha llibres que en un moment donat parlen des de la teoria. No? I en aquest sentit, a través d'aquest llibre que no és teòric, acabes aportant qüestions teòriques respecte a el que és... O no ho entès gent? Bueno, és com una cosa més revertida de que... Bueno, jo tampoc ho entès molt, que t'he dit. Bueno. Però, no, en sèrio, però, o sigui, foca broma. El tema és... l'altre dia crec que ho vam dir millor, això, però d'alguna forma el que succeeix és que jo feia broma de coses sèries o de coses reals, de notícies que sortien, i en un lloc on tot és molt més... no és tan sòlid. No? En les coses, quan estan publicades, són molt més veritat. És una sensació que jo tinc, des dels llibres escolars, des dels llibres en si, és a dir, adquireixen una realitat, adquireixen un corpus. A la Bíblia mateix, tornant a... Aleshores, el fet de llegir-lo en imprès, a mi em va donar una sensació de que jo estava agafant un corpus, de que tenia una forma que en la xarxa no existia, no funcionava. No? I bueno, m'aportava allò, que no sé si serveix per a alguna cosa, no? És igual, però sí que tenia d'aquesta cosa, crec. Jo no sé la utilitat que tindrà pels altres, potser per això me'l miro jo a casa amb cert orgull, és útil per mi com a exercici, ho ha sigut molt. Llavors, no puc aventurar quina utilitat tindrà per la gent, si se'l fullejarà amb freqüència o no, però jo penso que els principals beneficiaris som el Sergi i jo, de com a exercici de llibertat, allò d'expressiu, passar-s'ho bé, però sublimat amb un objecte que és guai, que és seriós. Passa una cosa, és a dir, quan el que us deia abans que treballava molt i jo pensava, uau, és que està treballant massa i tampoc el pots parar, perquè al Pere no li pots dir para, vull dir, no va així la cosa. Si treballo és que hi ha ganància, no... Però de cop, clar, jo dic, quan jo veig que peces de les que estava fent pel fruit de del detonant havien sigut els textos que després em van anar als fanzins, o el quadre rococó... Està a la panera. El rococó... Quitamido rococó. El coneixeu? Bueno, clar, jo sapigué que ha fet aquell quadre gràcies a un text que jo vaig fer en 20 minuts o mitja hora, doncs per mi és algo increïble, no? Per mi és algo molt, molt, molt increïble. I bueno, doncs tot això també és algo que és el que dius tu, d'alguna forma els grans beneficiats, doncs bueno, sí, nosaltres, però el simple fet de que això existeixi, gràcies a fer aquell text, a mi em xifla. Jo et vaig dir que potser faria un noticiari d'avui, per avui. Ah, no me'n recordo. Però no ho vam fer, això. No ho he fet. Però el que he fet ha sigut una altra cosa, que ha sigut detectar algunes cosetes. És a dir, quan anem amb aquesta llibertat, amb aquesta sinceritat, ens equivoquem o no, passen coses. És així. L'altre dia, quan ens vam veure, portaves una etiqueta d'una mandarina a l'abric. I jo et vaig dir, Anna, portes una etiqueta d'una mandarina a un abric. I el Pere diu, alto, alto. Comença a passar imatges fins que troba una imatge que va pintar d'unes figures de porcelana, a veure si la trobem. Ah, sí. Unes figures de porcelana que, si no m'equivoco, són els monarques. Sí. Els exmonarques, no? La Sofia de Grècia i l'altra. Aquí. Vale. El que porta la solapa no són galons, són etiquetes de mandarina. Clar, és com, uau, doncs molt bé, doncs ja està, ja ens ho hem passat bé, però aquest passar-s'ho bé és un passar-s'ho bé molt real. Quan jo avui, aquest matí m'he llevat, he vist una notícia que era el pin parental. Sabeu de què va? Algú ha llegit això avui. Algú sap què és el pin parental en realitat? Bien. Ni que et llegessis un dels articles, és bastant probable, dels tres diaris, bueno, que són casposos però importants, que tenen molts lectors, País,
Vanguardia o Periódico no explicaven què era el PIN parental, t'explicaven el que estava passant amb el PIN parental, que si Vox, Ciutadans, estaven intentant que a Múrcia s'articulés això. Fins que aquesta tarda, a les 4 i pico de la tarda, el Periódico ha ficat una entrada que era què és el PIN parental? I a partir d'aquí he pogut entendre tot el que he llegit al matí. Vale, jo ara no us ensenyaré què és el PIN parental, busqueu. És simplement algo així com... O sigui, no us dic que no us ho explicaré, us ho explico, però... És algo així com que volen que els pares puguin decidir si als seus fills se'ls fan classes de, doncs, de LGTBI, de sexualitat, de, vale, per poder dir, no, el meu fill no vull quedar... I el que fa l'altra part dels governants és decidir, no, no, és que els fills no són teus, és a dir, els fills són fills teus, però també tenen els seus drets i, per tant, tu no decidiràs si tenen. Bueno, bàsicament aquesta és la... Jo quan he llegit PIN parental aquest matí, el meu cap què ha fet? Com es diu, el llaç groc, dic, doncs és una acció que estan fent la dreta, quan que han vist que, bueno, que ha funcionat i que té la imatge i és barato, i m'he imaginat un pin amb una esvàstica directament, allò ja sense amagar-se, perquè si algú tenen és sinceritat, no? Sobretot Vox. Vale, això per una banda. Surto de casa... Quina jaqueta em poso? Va, que anava molt tard. Molt tard. I al final me'n poso aquesta que em va regalar el meu amic. I quan anava pel metro, me n'adonc que això té molt a veure amb el rococó, amb el qui tenia dels rococó. No? Pues aquestes tonteries, jo vinc molt d'aquestes tonteries, i al final són les coses que em fan estar bé, i són de les coses que més agraeixo de la nostra... Que et donen equilibri. De la nostra professió. Sí, jo crec que sí, seria alguna cosa així. No, digues. No, però les mandarines... És molt bonic. També hi havia un el tema del pare. Biogràfic, mm-hmm, també. El tema del pare. Després aquí es barreja el xiclet, no?, que tu has unit, no?, el que pot un llibre, no?, que en un moment donat estàvem, me'n recordo, prenent alguna cosa després dels Premis ACA. I no sé per què... El llibre era nou, el devia tenir el devia dur... Era meu, no? Te'l vaig donar, sí, o alguna cosa. Sí, però abans vam obrir que hi havia un xiclet. Que obrim les pàgines i hi ha un xiclet allà. Mm-hmm. És una de les imatges que el Pere ha escollit com... Sí, millora el llibre, ja, és el tipus d'accident que millora aquest llibre. I per últim, ara on estàvem fent la cervesa, quan has marxat, sí. Hi havia un quadre, no sé com es diu, el bar? Mundial? No, la Masia. La Masia, aquest d'aquí. Són molt del Barça, no? Tenen moltes fotos del Barça, però n'hi ha una que li ha tocat molt el sol, i és quan van guanyar la Copa d'Europa, a Wembley, el 92, sí. O alguna cosa així posava, no? Però que s'ha menjat tant el sol que ha quedat, que s'ha menjat els colors, el vermell, se l'ha menjat a saco i acostuma a quedar blau, i ha quedat blau i blanc. És a dir, si aneu a veure jo, és l'Espanyol. És l'Espanyol, que, i jo no sóc molt de futbol, però m'ha xiflat. No? Pues aquestes coses tenen a veure molt amb aquesta publicació, crec jo, i amb la forma de, no? de relacionar-se. Sí. Que és un joc, sí. Però bueno, a vegades sublima amb alguna més. Allò més seriós. Que ens ha explicat, no? Del Lennon Johnson. Bueno, pues tant de bo totes aquestes sincronicitats, no?, generin... Sí, això ja... Segueixin generant altres coses a partir d'això... Per mi això ja ha passat, i me'l miro jo amb nostàlgia i m'agrada molt, i jo ja estic pensant a la següent, òbviament. Doncs tant de bo. Bé, doncs, pues, moltes gràcies. A vosaltres per venir. A vosaltres. Per aguantar la xapa.